Hola bonics i boniques, avui anem a aprendre les palatals sonores, que són aquelles representades per la G, per la J, per la TG i per la TJ. En el cas de la G, la utilitzarem davant E, I, com pot ser el cas de general. La J la utilitzarem davant A, O, U, com podria ser l'exemple jove. La TG, per la seva part, la utilitzarem entre vocals davant E, I, com per exemple en feroce, i les terminacions age i etxe, com per exemple en homenatge. Finalment, la TJ la utilitzarem entre vocals davant A, O, U, com pot ser l'exemple de platja, o en alguns verbs, com per exemple en viatjar. Moltes gràcies!